Molt bones a tots i totes. El passat mes de maig de 2023 vam realitzar la novena marxa dels monestirs. Una ruta que travessa de nord a sud el Parc Natural de la Serra de Collserola, començarà al Vallès Occidental, acabant al Barcelonès, i unint els monestirs de Sant Cugat amb el de Pedralbes. Com veieu, pel desnivell acumulat, tant 700 metres de pujada com uns 700 i pico també de baixada, i els més de 21 quilòmetres, la va convertir en una ruta bastant exigent en un dia molt calorós. Però ja veureu que travessarem molts torrents, molts boscos, algunes fonts i unes vistes espectaculars tant al Vallès com al Barcelonès i al Mar Mediterrani. Que ho gaudiu! La sortida es va fer esglaonadament per grups, uns a davant, uns a darrere. Al final ens trobaríem tots a l'arribada. Com veureu, al llarg de la ruta fem un homenatge sentit als nostres companys del Centre Excursionista Els Blaus. A vegades nosaltres hi hem col·laborat en els diversos punts de control, doncs avui els destacarem pràcticament a tots, ja veureu que aniran sortint.
I com sempre, Mallestar, per aprofitar el reconeixement que mereix el nostre patrimoni cultural, com és Can Gordi, aquí el teniu, el que va ser un dia i el que és ara completament en runes i menjat per la vegetació, una autèntica llàstima. No pot faltar l'avituallament principal de la jornada, amb uns bons entrepans i una fantàstica organització. Un any més de 10. En gener, una zona que hi hem passat moltes vegades, sens dubte algun dia haurem de fer com fa tanta gent i parar a fer un mos. Avui, però, punt de control i a seguir endavant.
I com dèiem, a mesura que guanyem alçada, primeres vistes a la muntanya de Montserrat, on hem fet tantes excursions i tenim reportatges pendents, i en altra, a l'altra direcció, al mar Mediterrani, en Barcelona, de protagonista. I destacable el massís del Montseny, una muntanya 50 km del mar i que arriba a 1.700 i pico metres d'alçada, sens dubte tot un laboratori geogràfic. Les torres de Guaita del Parc de Collserola, en aquest cas la Torre Eco, situada al Turó de Valldaura, fonamentals durant la campanya de finals de primavera i estiu contra els incendis forestals. I el Club Ciclista Gràcia, amics nostres, també amb els que hem fet moltes sortides i esperem tornar-hi. El fet de ser una jornada tan llarga pot fer que, evidentment, ens quedem sols en algun tram, però la veritat és que tot està molt ben indicat, amb aquestes cintes també de l'AFEC, de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, i que al final de la jornada veurem com acompanyem el grup escombra a retirar-ho tot. El Coll de la Vinassa, on precisament un servidor va fer de controlador avui com a participant. I com veieu, no només cintes de l'AFEC, sinó també cartells propis del Centre Excursionista dels Blaus, per indicar separacions, per no fer la pista recta i agafar
la desviació cap al sender, en aquest cas un nou torrent en descens, per després tornar a pujar i ja veiem més cintes al fons. En fi, tot després serà recollit i deixarem les coses com estaven. Encara sort que en alguna de les fonts hem trobat aigua, no és el cas d'aquesta, la del Canet. La sequera està durant moltíssim. En aquesta sí que hi raja aigua. Aleluia, la font de la Falguera. Aquests núvols, aquests cumulonimbus, tindran molt a dir. Per sort, no ens acabaran perjudicant avui, però veureu al final de la jornada, dèiem que faltava aigua a les fonts. Doncs serà benvinguda. Els tres turons de Barcelona, el turó de la Rovira, el Carmel i la Creueta del Coll.
I al poc d'arribar a Pedralbes, últim descens, ens hem deixat caure i hem esperat a la grupeta, al grup Escombra, i aquí ho veieu, com estan retirant tots els cartells i totes les cintes. Arribada amb èxit al monestir de Pedralbes, no hi ha hagut cap contratemps, foto de grup amb tots els col·laboradors dels companys del Centre Excursionistes Blaus. Nosaltres tornem a casa, a la Vila de Gràcia, amb la pluja. Benvinguda siguis, ben tornada. I falta que fa ara també. Fins a la propera!